Gràcies. Hi ha una banda que potser coneixereu que es diu Motorhead. El seu cantant, en Lemmy, abans de començar molts concerts, diu: ei, per si us haguéssiu equivocat de concert, nosaltres som Motorhead i fem rock and roll. En el nostre cas, ei, som Àcid Úric i això és rock.